Benvinguts a 5 duros. Hola a tots i benvinguts a un altre episodi. Aquest crec que és el quart. I avui, sí, avui parlarem del joc el que heu votat en l'enquesta en Spotify. Ahir podeu deixar comentari, bueno, podeu deixar comentari on vulgueu, però en Spotify es poden deixar enquestes. Jo vaig deixant enquestes, vosaltres aneu contestant i en el primer episodi crec que vaig posar que quin joc volíeu que parlàrem en el següent capítol. Vaig posar entre Punk i el Sunset Riders, que és el joc d'aquest capítol. Vau triar el Sunset Riders, jo vaig parlar del Punk, però bé, és el que té no veure les enquestes que publique. Perdoneu-me, però bueno, ja avui ho solventem. Ara, comencem en Sunset Riders. Sunset Riders és un videojoc de tipus run and gun, és a dir, córrer i disparar. Està desenvolupat per Konami i llançat originalment a les màquines recreatives el 1991. El joc està ambientat en el salvatge oest americà i segueix les aventures de quatre caçadors de recompenses, Steve, Billy, Bob i Cormano. En una època en què les kombuchas estaven en auge, doncs aquest joc va triomfar en aquella època. Després del seu èxit a les recreatives, Sunset Riders va ser portat a diverses consoles, incloent la Sega, Genesis, Mega Drive i la Super Nintendo. Cada versió tenia algunes diferències en termes de gràfic i jugabilitat i sobretot un poc de censura en Nintendo, ja que en aquesta plataforma el joc estava destinat a un públic més infantil. Com us he dit abans, podien posar-se en la pell de quatre caçadors de recompenses i cada un tenia les seues pròpies armes i habilitat. L'objectiu era avançar a través de diversos nivells i derrotar enemics i al jefe del final de cada pantalla, perquè eren els criminals més buscats de l'oest. El joc va ser molt ben rebut per la seva acció ràpida, gràfics colorits i música animada. També era molt divertit, tenia algunes escenes divertides. I encara avui és considerat un dels clàssics dels jocs arcade dels anys 90. Va vindre després de l'èxit que va tindre el joc de les Tortugues Ninja, que també es podien jugar fins a 4 jugadors. En vista de l'èxit que van tindre les Tortugues, pues, ve a ser el mateix, però en el oest. Podem dir que el Sunset Riders té la jugabilitat de les Tortugues Ninja parlant de quatre jugadors, de que poden jugar fins a quatre jugadors a la volta, i en termes de jugabilitat podem dir que era molt paregut al Contra, que també és un clàssic de Konami. Els quatre caçarrecompenses eren Steve, que utilitzava un revòlver i era conegut per la seva rapidesa i precisió. Billy Cool també utilitzava un revòlver similar a Steve, però amb un estil de joc lliurement diferent. Bob portava un rifle que li permetia disparar a distàncies més llargues i amb precisió. I Cormano Wild, equipat amb una escopeta, era ideal per a combats de curta distància. A més, era el mexicà dels personatges. I per l'altra banda tenim els enemics. En el nivell 1 podem trobar a Simon Gridwell, que és un ric terratinent que utilitzava els seus diners per contractar una gran quantitat de bandits i és conegut per la seva frase icònica "Bury with my money" quan és derrotat. Al nivell 2 podem trobar a Hawkeye Hank Hatfield, que és un pistoler ràpid i àgil que lluita en un poble del salvatge oest i és conegut per la seva habilitat de disparar ràpidament i moure's amb molta, molta agilitat. Al nivell 3 tenim a Dark Horse, com el seu nom indica, és un bandit que lluita a cavalls i que ens ataca mentre està damunt del cavall, el que fa que tant de moviment siga difícil de disparar-li. Al nivell 4 tenim a dos germans, The Smith Bros. Dos germans que lluiten en un saló i tenim que ells utilitzen la dinamita i altres armes per atacar els jugadors des de diferents angles, ja que, bueno, estan al techo i des de les llums i n'hi havia que saltar a les llums i, bueno, eren prou curiós. Al nivell 5 podem trobar el Greco, que és un lluitador fort que utilitza un fuet com a arma principal i és conegut per la seva força i la seva capacitat de colpejar a distància. Al nivell 6 tenim el Chief
Kalpen, també conegut com a Chief Wiggan, i és un natiu americà que lluita amb una llança i, com tots els natius americans, ens poden llançar fletxes. En algunes versions del joc, el seu nom i aparença va ser modificat per evitar estereotips. Al nivell 7 tenim a Paco Loco, un jefe molt musculós que utilitza una ametralladora de tipus Gatling i és conegut per la seva força i la seva capacitat de disparar ràfegues de bales. I finalment tenim a Sir Richard Rose, que és el jefe final, que és un aristòcrata anglès que porta una armilla antibales, cosa que el fa més difícil de derrotar, i quan finalment és vençut revela que la portava baix de la seva roba. Cada personatge aporta una experiència de joc única, permet als jugadors triar el que millor s'adapti al seu estil de joc. A més, el joc permet jugar en mode cooperatiu, la qual cosa que sigui més divertit, evidentment, com tots els jocs que hem vist fins ara, sempre si jugueu en cooperatiu, doncs és millor i més divertit. El joc consta de diversos nivells, ambientats en diferents escenaris del Salvatge Oest, com poden ser pobles, tres en moviments, canyons, i cada nivell té el seu conjunt de desafiaments i d'enemics i de diferents... El que era molt divertit del joc és que podies interactuar en elements del joc, n'hi havia salons que podies entrar per tindre un poc de vida, això ja parlarem més avant. Després també tenim armes i potenciadors. En Sunset Drivers els jugadors poden trobar diferents potenciadors que milloren les nostres habilitats i ens ajuden a avançar el joc. Els principals potenciadors podrien ser la insígnia d'or tipus de sheriff, que ens permetia disparar de manera automàtica. Tu mantenies apretat el botó de disparar i anava soles, la qual augmentava significativament la velocitat de foc. Després tenim la mateixa insígnia però de plata, que el que feia era donar-nos una segona arma i ens permetia disparar en dues direccions al mateix temps. Això és especialment útil per cobrir més àrea i derrotar alguns enemics que es manejaven ràpidament i que s'amagaven dins darrere d'algun barril o algunes caixes, etc. Després també tenim dinamita, que alguns enemics ens la llancen i nosaltres la podem agarrar i tornar-la cap a ells. I després tenim alguns tipus de... un tipus pollastre rostit, que el que en fa és donar-nos un poc de punts addicionals i de vida. Per obtenir aquests potenciadors, com he dit, es pot interactuar en l'entorn del joc. Els potenciadors es poden obtenir entrant en portes, derrotant sense enemics que porten sacs o obrint sacs que trobem per terra. Quan agarrem un potenciador, fa una breu animació, com pot ser besar una dona que n'hi ha en el saló o beure un glob d'una botella. El mode cooperatiu ens permet jugar fins a dos jugadors en videoconsoles i fins a quatre en la versió arcade. Com hem dit, estava basat un poc en el joc de A4 que tenia les Tortugues Ninja. Això afegeix una capa de cooperació i d'estratègia molt divertida, ja que ens podem ajudar en els nostres amics. Després els moviments típics, els personatges poden córrer, saltar, deslliçar-se per terra, disparar en diverses direccions, tot lo habitual en aquests jocs. I a mesura que anem matant i agarrant potenciadors, ens van donant punts que això es converteix en vides addicionals. Un poc de l'estratègia és molt, molt, molt típica en aquest tipus de joc del shot and run, no me recordo ja ni com han dit, run and gun. Podem utilitzar cobertura, hi ha objectes en el escenari darrere dels quals es podem amagar. Evidentment la cooperació, si jugues en altres amics, el mode cooperatiu és molt important per a avançar en el joc, ja que un jugador pot despistar els altres o atraure l'atenció dels altres jugadors, dels altres enemics, i mentre l'altre jugador pot anar disparant. I després també és un poc la gestió de recursos dels potenciadors. També si tens un potenciador i el teu company no, millor dona-li-lo a ell que no a tu.
I podem dir que el Sunset Rider és un joc d'acció molt ràpida, en la qual necessitem estar ràpid de reflexos per esquivar les bales, i que és un joc molt apreciat dia en dia d'avui per tots els fans dels jocs arcade. I per últim, parlant un poc de la música i dels efectes de so, el compositor de la banda sonora és Motoaki Furukawa, que també ha fet altres bandes sonores d'altres jocs de Konami. L'estil musical és, evidentment, combina elements de la música western amb ritmes ràpids i animats que sincronitzen amb l'acció del joc, i cada nivell té la seva pròpia melodia relacionada amb l'ambient d'aquest nivell. A YouTube hi ha un vídeo en el que es poden escoltar la banda sonora i les cançons, que poden ser Gunfight and the Sunset Corral i Face with Courage, que són cançons que pertanyen a la banda sonora. I després, respecte als efectes sonors, cada arma té el seu propi efecte de so, evidentment. Després, el joc també inclou veus... els jefes al final van dient unes frases, quan es derroten també diuen una frase final, com si diguérem, i després n'hi ha molts efectes sonors de l'ambientals, com poden ser els crits de l'enemic i els sons de l'entorn. Quan passen els bous, per exemple, fa ruïdo d'animals corrents. La veritat és que està molt, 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 molt ben aconseguit, tant visualment com sonorament. I per despedir ja, tancar, què dir d'aquest joc? Jo crec que tots els que ens agrada l'arcade sabem quin és, hem jugat prou, inclús se l'hem passat ara en els emuladors i tot això segur. En aquella època, en 5 duros, no crec que m'ho hagi passat. Jo que recorde haver arribat fins al saló, hasta on estan els dos germans que el tiren dinamita més enllà d'aquesta pantalla no tinc records. Evidentment, ara quan l'he rejugat m'he anat recordant i em sonava coses que he vist. Però és molt, molt divertit, és un joc que si jugues en 4 és una bogeria de coses que passen en la pantalla. Perquè en el de Tortugues Ninja, per exemple, n'hi han... Així estan les bales, que van per tot l'escenari. En el Tortugues Ninja, al ser cos a cos, no n'hi ha bales i, vulguis o no, és prou més fàcil de controlar. En així, tots disparant, els enemics, els quatre personatges, fa que sigui molt divertit, sempre estàs manejant-te, no n'hi ha un moment de descans i, és molt, molt divertit. Si no l'heu jugat, vos el recomano totalment, i si l'heu jugat i el recordeu, recordareu en bon carinyo aquest joc. I fins ací els 5 duros d'esta setmana. Espero que vos hagi agradat, que recordeu, vos hagi recordat el joc i bons moments junt a ell, i fins un altre dia. Adeu.